Hola, Joan, Hola. que has vengut a ajudar-me a fer la salsa, eh? Sí, vull saber com es fa la salsa de Nadal. Molt bé, doncs jo t'ho explicaré. I la salsa de Nadal es diu salsa de Nadal perquè només es menja per Nadal? Claro, es fa només per Nadal i s'intenta que duri totes les festes de Nadal i, a més, si es pot fer durar fins a Sant Antoni, doncs molt millor. I qui et va ensenyar a fer-la? Doncs la meva mare. I que això es passava de generació en generació. Ella m'ho va ensenyar la meva mamà i a ella li va ensenyar la seva i així. Hola, i quins ingredients du la salsa de Nadal? Bueno, doncs du caldo, du ametlles, sucre, canyella, safrà, pebre, mel i ous. Abans, on compraven tot això? Mira, pràcticament no es comprava res perquè tot es tenia a les cases, perquè hi havia ametllers i feien les ametlles. En moltes cases hi havia una casa d'abelles per fer la mel i pràcticament tot. És més, a casa dels meus abuelos feien fins el safrà. I tot això, abans, com es mesclava? La meva mamà la feia en caldo de pollastre, però hi havia algunes cases que la feien en caldo de pollastre i caldo de bestiar. És més, et diré, hi ha algun poble a Eivissa que la fan amb aigua en vez de fer-la en caldo. Ara anem a començar-la. El primer que hem de fer és moldre l'ametlla, però hi ha que tenir en compte que l'ametlla té que estar ben torrada i anem a moldre-la. I no hi ha una màquina que ho faci automàticament, que això és molt cansat? A veure, antes ja saps que no hi havia llum i es feia tot així amb una capoladoreta, a poc a mà. És més, et diré, aquesta petita capoladoreta petiteta era de la meva mamà. Oh. I com pot ser que la salsa de Nadal duri tot el temps de Nadal? Perquè es va fent bullir. Per exemple, cada dia que en menges es fa bullir la salsa i això és una manera de conservar-se. Ja hem dit també que la salsa duia espècies, pebre, canyella, sucre, mel, i això també és un conservant, també feia que es conservés més. Mira, Joan, el primer que farem serà mesclar en els ous. Hi posam un ou. Tu me pots dir per què els posam tan un en un. Home, tu imagina't que hi hagués un ou dolent, ja ho tindríem que tirar tot. No, a poc, i es va pastant. Ara llavors tu ja veuràs que quan està prou pastat, l'ametlla fa un oli. Entonces ja no n'hi posarem més. Joan, vols provar-ho de pastar un poquet? Sí. Vinga, idò. Vale. És difícil, eh? Sí, pasta. A veure, Joan, ara hem de començar a posar el caldo. Vaig a buscar-lo i el mesclarem aquí a poc, eh? El caldo té que estar tibiet, no pot estar molt calent. I ara es va posant caldo aquí i es va pastant, segueix pastant. Tu que és colador i m'ajudaràs a colar-ho. Hem de mirar, ara, que no quedi ni un granet d'ametlla enlloc i tornar-ho a treballar un minutet fins que no quedi ni un granet d'ametlla. Ara anem a preparar-lo de les espècies. La meva mamà feia una infusió, hi posava la canyella en rama, la posava amb aigua i la feia bullir, i aquesta aigua ja fa molt de gust de canyella. I llavors anava i desfeia el safrà i el pebre amb un poquet de l'aigua de la canyella i ja s'hi podia posar. I llavors hi posaves el sucre, hi posaves la mel. I és com quedaria? Veus quin coloret groguet que ha agafat? Això li dona color a la salsa. Color i gust. Tot? Sí, tot. Bueno, Joan, a veure, ara ja ha bullit una hora, eh? Ara la deixarem que reposi i demà la provarem a veure si és bona.
Molt bé, Tu què t'apareix? molt bé. Vinga. Bueno, Joan, ahir vàrem fer la salsa. A veure com us ha sortit. A veure, ara hem de fer el tast, que es diu, eh? Ara, vinga, a veure si m'haurà sortit i a veure si està prou dolça o hem de posar encara un poquet més de sucre. Vinga. Ara la poso. La poses tu o la poso jo? Jo. Vinga, però ves a poc, eh? A veure aquí, pasta i... pos. Per jo que mos ha quedat molt bona. Trobes? Té prou sucre? Pues ja està. I ara veurem si mos pot durar tot l'any, que vàrem dir, que a veure si mos durava hasta Sant Antoni. I l'any que ve a fer més. Bueno, ara primer mos menjarem aquest any. Llavors ja ho veurem l'any que ve.